Encaixada de mans per escenificar un relleu que es forjarà al llarg de la setmana vinent. Després de 9 anys al capdavant del consistori torrenc, el republicà Eduard Rovira cedeix l'alcaldia al socialista Vale Pino. Així ho establia el pacte de govern de les dues formacions després de les eleccions de l'any passat. Aquest reflectia que l'alcaldia seria un any per Esquerra, els dos següents pels socialistes i el darrer novament pels republicans. Més enllà de les competències pròpies de l'alcaldia, que recauran majoritàriament en Pino, el govern torrenc no patirà cap canvi de cartipàs, ni tan sols entre els dos protagonistes del relleu. D'aquesta manera, Vale Pino continuarà amb les competències de via pública i platges i Rovira amb les d'Hisenda, tal com estava establert fins ara. Un fet que marca la voluntat que el govern mantingui la mateixa línia que fins ara. El canvi d'alcalde, altra vegada tornem als canvis de barret de les èpoques anteriors, no. En aquells moments eren canvis d'alcalde i de govern, eren canvis radicals, eren canvis bruscos. No, això és un mateix govern que simplement es reparteix les responsabilitats d'una manera lineal i, com ha dit ara mateix, canvia el president de la corporació. Però continuen les polítiques que estan pactades, les que estem fent i les que seguirem fent. En la mateixa sintonia s'ha pronunciat el futur alcalde, un Vale Pino que ha destacat la importància de mantenir una figura com la de Rovira a l'executiu fins al final del mandat. El fet de que l'alcalde sortint es quedi amb l'equip de govern a ajudar és quelcom que no estem acostumats i que ens aportarà tota la saviesa i tota l'experiència que l'Eduard ha anat agafant durant aquests anys per aquest govern, que sí que farà un canvi de president de la corporació, però que ja va marcar el seu rumb amb les 13 persones que hi formen i part. Per fer efectiu el canvi, la setmana vinent es duran a terme dos plens extraordinaris. El primer, dimecres, per donar compte de la renúncia de Rovira com a alcalde, i el segon, dissabte, on se seguirà el procediment habitual de tria del nou batlle i on Pino serà investit amb els vots dels tres partits que formen el govern.